Les reformes del vapor gran seran una realitat a la primavera del 2017. L'arquitecte Itziar González ha explicat que les obres per introduir àrees infantils a la zona nord i per donar prioritat de pas als vianants al carrer Portal Nou finalitzaran cap al juny o al juliol de l'any vinent. El Terrassa Futbol Club s'acomiada de l'any amb un empat a 0 a casa contra el Cerdanyola, trencant així la dinàmica positiva que portava a l'Olímpic amb 4 victòries consecutives. En poques ocasions de gol, l'equip agarenc no va poder sumar el 5è triomf consecutiu a casa en el darrer partit de l'any. Ara el Terrassa és 5è a la classificació a 5 punts del play-off d'ascens. Les grans estrelles del Royal Ballet de Londres han actuat al Centre Cultural de Terrassa. Amb les entrades exaurides, des de feia dies, els ballarins del Royal Ballet van desplegar coreografies de grans creadors com Marius Petipa o Frederic Ashton. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Les reformes del vapor gran a Terrassa seran una realitat a la primavera de l'any vinent. L'arquitecte Itziar González ha explicat que les obres per introduir àrees infantils a la zona nord i per donar prioritat de pas als vianants al carrer Portal Nou finalitzaran cap al juny o al juliol de l'any vinent. La dinamització del vapor gran serà una realitat a la primavera del 2017. És el missatge de l'arquitecte Itziar González, comissionada del procés de revitalització de la zona. Estem a punt ja de poder explicar-li als veïns d'aquesta zona, que porten molt de temps d'espera, quines són les actuacions que ja ens hem compromès des de l'Ajuntament a fer al llarg del 2017-2018. Aquí hi haurà una zona de jocs, hi haurà uns tobogans, hi haurà una millora d'aquest espai, no perquè no estigui bé, sinó perquè li falta com capacitat de poder-se estar estona. Vull dir, no volem que el vapor gran la gent només passi, sinó que s'hi estigui, perquè la característica d'aquest lloc és que té molts metres quadrats a l'aire lliure, que hi ha moments de molt de sol i que, per tant, val la pena que la gent del centre se n'adonin que l'han de reconquerir. Amb les reformes pensades sobretot perquè els nens puguin gaudir del carrer, González també ha precisat que els vianants tindran prioritat de pas al carrer Portal Nou a l'estiu de l'any vinent. Jo imagino que cap a la primavera començarem a les obres, per tant, segurament a juny, juliol, doncs ja hi haurà el carrer Portal Nou el que es diu prioritat invertida, és a dir, que el peató serà el principal usuari, ja hi haurà aquí les millores, la gent ja podrà venir aquí a jugar amb els nens, vull dir que creiem realment que per l'estiu ja podrem celebrar-ho bastant. Mentrestant, els comerciants del vapor gran continuen sacsejant la zona. Aquest cap de setmana hi han desplegat la tercera fira de Nadal amb parades i activitats pels nens. Sobretot el que volem és que aquesta zona sigui molt de nens, que sigui molt jovent i molt de nens, per fer activitats familiars, encara que puguin cabre moltes més coses, però sobretot els nens. Exhibicions de ball de l'escola Boogie Town, obres de teatre en anglès, l'actuació de simfònics o aquest tio gegant han estat algunes de les activitats pensades per tot el cap de setmana. I també aquest cap de setmana el Centre Cívic Cavalier Estranger de Terrassa acollia dissabte una de les activitats programades a la nostra ciutat amb motiu de la celebració de la Marató de TV3. Ha estat a través de l'activitat del planetari mòbil per a petits, joves i grans. S'ha instal·lat una gran cúpula inflable on els participants han entrat o han observat al seu voltant les imatges projectades en 360 graus amb so ambient. També s'ha pogut observar el sol amb un telescopi especial i adaptat. Terrassa, d'aquesta manera, s'ha sumat a la festa solidària de la Marató de TV3 amb més de 40 actes organitzats per entitats i associacions locals. Durant aquest cap de setmana s'ha fet una vintena d'activitats de tota mena, per a nens, xocolatades, concerts per a totes les edats, curses i espectacles teatrals. La recaptació obtinguda amb aquestes activitats es destinarà íntegrament a la investigació científica de l'ictus i les malalties medulars i cerebrals. Sant Cugat del Vallès també s'ha sumat a la celebració dels actes de la Marató aquest diumenge. Diverses propostes han fet una crida als santcugatencs a ser solidaris amb l'ictus i les malalties cerebrals i medulars traumàtiques. Sant Cugat s'ha entregat a fons amb les activitats de la Marató de TV3 aquest cap de setmana. Entitats, empreses i associacions han afegit el seu gra de sorra per recollir fons i conscienciar la població dels efectes de l'ictus i les lesions medulars i cerebrals.
traumàtiques. El gruix de les activitats s'ha concentrat el diumenge, tot i que l'Escola Santa Isabel ha proposat també un taller de pintura en el que les obres es venien posteriorment per reunir diners aquest dissabte. Volem sensibilitzar a les famílies i també als nens per la causa de la marató. Ja diumenge, la consultora tecnològica Accenture ha apostat pels esports, la robòtica i la realitat virtual en una activitat dirigida als treballadors i les seves famílies. La CPIO, per altra banda, ha organitzat tres activitats d'esport adaptat per subratllar la importància que té l'exercici físic per a les persones que pateixen aquestes malalties. La diferència entre persones que tenen lesió del tipus que sigui, que fan esport i que no fan esport, és abismal. Jo porto aquella roda 18 anys i en un principi, quan estàs allà a l'hospital, doncs no saps què fer, et sents, realment, la paraula és inútil, i quan comences a fer alguna cosa d'esport, la teva autoestima puja. La Unió Esportiva Sant Cugat i Dinàmic s'han unit per oferir una gimcana solidària, on els nens tenien a la seva disposició inflables i jocs. Els aficionats del pàdel han pogut optar també pel torneig que ha organitzat Lords of Padel amb la col·laboració de l'Augusta Padel i que ha destinat la inscripció íntegra 20 euros per persona a la iniciativa solidària. Les llars amb risc d'exclusió residencial tindran comptadors d'aigua. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament de Terrassa vol eliminar les connexions a xarxes irregulars i garantir l'accés a l'aigua a tots els ciutadans. Es donarà prioritat, sobretot, a les famílies empadronades amb menors a la ciutat. La Junta de Govern ha aprovat la instal·lació provisional de comptadors d'aigua en llars amb risc d'exclusió residencial. Complint amb la resolució del Síndic de Greuges de Catalunya, es donarà prioritat a les famílies empadronades amb menors a la ciutat. Aquest requisit atén al principi que la presència d'infants és clau a l'hora de determinar l'emergència social d'una família. Els comptadors s'instal·laran a principis del 2017 als habitatges en situació de precarietat sense connexió regularitzada al subministrament d'aigua. Romandran durant 6 mesos i, passat aquest període, es procedirà a la revisió del cas i a la pròrroga contractual si fos necessari. Les persones interessades a acollir-se a aquesta resolució han de presentar una sol·licitud a les oficines d'atenció ciutadana de l'Ajuntament. Posteriorment, l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica emetrà un informe sobre el compliment o no de les condicions. El cost del comptador i del subministrament d'emergència aniran a càrrec de la persona que ho demani. Igualment, l'usuari pot demanar ajuts socials per fer front a aquestes despeses. Les persones sol·licitants han de complir diversos requisits. En primer lloc, han d'estar empadronades a la ciutat durant un temps mínim de 3 anys. L'edifici habitat ha de ser propietat d'un gran tenidor. També els sol·licitants han de provenir d'un procés de pèrdua d'habitatge per dificultats en el pagament. Finalment, ha d'haver una bona convivència objectiva amb l'entorn de l'habitatge en precarietat. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament vol eliminar les connexions a xarxes irregulars i garantir que tots els ciutadans i ciutadanes tinguin accés al servei de subministrament d'aigua. I avui tenim un nou capítol sobre l'elecció de la nova síndica municipal de Greuges. Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya han demanat que es retiri la votació d'Isabel Cazorla. Les dues formacions polítiques asseguren haver ofert al govern que s'assumeixi de forma conjunta el fracàs del procés. També demanen anul·lar-lo per fer-ne un de nou rectificant els errors. Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP estan intentant convèncer l'alcalde per a que retiri del ple de dimecres la votació d'Isabel Cazorla com a síndica de Terrassa. El portaveu republicà, Isaac Albert, ha parlat amb Jordi Ballart aquest matí i Terrassa en Comú ho podria fer al vespre. El grup municipal de la CUP ja ho ha fet per correu electrònic. De fet, a la Junta de Portaveus de divendres, l'oposició d'Esquerres i el PP estaven disposats a demanar conjuntament disculpes i assumir que la responsabilitat d'un procés de participació amb dubtes és de tots i no només del govern, ja que el reglament de la sindicatura es va aprovar amb una amplíssima majoria. La proposta rebutjada pel govern convidava a anul·lar el procés i a reflexionar com fer-ne un de nou amb garanties. Si es manté la votació en l'ordre del dia, Esquerra i Terrassa en Comú miraran de no participar-hi. Consideren que el procés d'elecció del síndic no està legitimat, però no volen oposar-se a Isabel Cazorla. La CUP i el PP sí que hi votaran en contra. Faci el que faci Ciutadans, previsiblement l'abstenció, la proposta quedarà tombada perquè no arribarà als 17 regidors exigits en primera volta. D'altra banda, en el seu correu a l'alcalde, la CUP demana una comissió de qualitat democràtica ampliada per convocar una consulta que no generi dubtes. Jordi Ballart té temps per retirar-lo fins dimecres a la tarda, en la celebració del mateix ple. L'anterior síndica, Isabel Marquès, va ser escollida el febrer del 2010 amb la unanimitat del ple. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha atorgat els Premis Drets Humans a l'impulsor de la xarxa d'entitats
per a la inclusió Pep Martí. Els lletrats també han reconegut el veterà advocat defensor dels drets fonamentals, Joaquim Badia, en la segona edició d'aquests premis. El diploma d'autor d'ofici se l'emporta l'advocat Joan Carles Carol. L'acte es va celebrar divendres a la Masia Freixa i va comptar amb una xerrada d'un membre d'Open Arms i de la periodista del diari Ara, Cristina Mas. La Comissió pels Drets Humans del Col·legi reconeix a Martí la seva tasca com a educador social i la seva tenacitat per a la inclusió social. La veritat és que jo al costat d'ells i de moltes de les persones que veig en aquesta sala no crec que mereixi, i de les amables i generoses paraules del Joan, no crec que mereixi aquest reconeixement. Però quan me'l van comunicar vaig pensar, mira, entoma'l perquè és una oportunitat més per poder seguir visibilitzant la realitat a la que m'he dedicat els darrers 16 anys. La realitat a la que m'he dedicat els darrers 16 anys i que d'alguna manera posa de manifest, no, les esquerdes, no, de l'estat del benestar en el que suposadament estem. I més reconeixements al que ha fet el barri de Torresana, que ha volgut retre homenatge al desaparegut líder veïnal Blas Buendía amb la inauguració d'una placeta. En un acte amb amics, veïns i familiars, les autoritats de la ciutat han destapat un monòlit en honor a Buendía. President de l'Associació de Veïns, durant dècades va contribuir fermament a la modernització del barri. La placeta Astorga del barri de Torresana ja és la placeta Blas Buendía. És l'homenatge i el reconeixement que li han fet veïns, amics i familiars al líder veïnal més popular del barri. Després de 7 anys de la seva pèrdua, les autoritats de la ciutat, en un acte molt sentit, han destapat el monòlit que recordarà per sempre la figura de Buendía. Van fer venir l'autobús aquí al 92, van fer els carrers estiguin asfaltats amb el seu alcantarillat i bueno, va promoure molt el veïnat perquè treballessin conjuntament tots i demanessin tot el que el barri necessitava. Todo el mundo a Blas Buendía se le conocía como el alcalde. El alcalde, era el alcalde de Torresana, no era presidente, era el alcalde. Con Blas Buendía nunca, la asociación de vecinos nunca ha muerto. ¿Por qué? Porque él siempre estaba presente, siempre. Durant la dictadura franquista, Buendía va ser un ferm militant comunista i l'enllaç sindical de la tintoreria on treballava. Les seves reivindicacions per millorar Torresana, en tots els sentits, li va valer el terrassenc de l'any 2002. La veritat és que vam tenir una relació intensa i molt bona. I no sempre coincidíem, perquè, esclar, no, jo estava a l'Ajuntament no només com a alcalde, sinó abans també com a regidor, i ell era un dirigent veïnal. Però era d'aquelles persones que sempre intentava construir, no? Intentava pressionar, però des del diàleg. I jo crec que això va anar molt bé pel barri de Torresana, però també per la ciutat de Terrassa, que persones com el Blas Buendía es comprometessin, doncs, amb l'altra gent, sense voler res a canvi, posant moltes hores a voluntariat. La majoria de veïns coincideixen en dir que Buendía va consolidar les bases de Torresana. El reconeixement, l'emoció i la música han fet que, com diu la família, per fi es pugui tancar com toca una etapa de les seves vides. L'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest divendres l'acte de lliurament de les beques de recerca per a estudiants universitaris Campus Terrassa 2016. En aquesta sisena edició s'han lliurat un total de 3 beques, una a un treball en la categoria de doctorat per valor de 4.000 euros i dues en la categoria de treballs de grau per valor de 2.000 euros. Es tracta dels projectes presentats per les alumnes Blanca Tejedor Herrán, Maria Victoria Passos Márquez i Rafaela Bortolini. L'objectiu d'aquestes beques és potenciar la recerca al campus universitari de Terrassa i contribuir a la potencialitat del territori en aquest camp. Durant l'acte, les premiades han fet una breu presentació del seu treball de recerca, mentre que els alumnes guanyadors de l'anterior edició han presentat els resultats dels seus projectes. L'Associació Amics de la Gent Gran de Sant Cugat del Vallès ha celebrat aquest dissabte el seu tradicional dinar de Nadal per a persones en risc de soledat no desitjada. L'Hotel Cugat ha acollit la trobada.
Una quarantena de persones, entre voluntaris i membres de l'entitat, han participat al dinar anual de l'Associació d'Amics de la Gent Gran a l'Hotel Cugat. La delegació santcugatenca, nascuda fa 3 anys, és una de les 11 a Catalunya que organitzen aquests àpats, que volen oferir una trobada per les festes nadalenques a les persones amb risc de soledat no desitjada. L'associació es dedica, durant l'any, a oferir acompanyament als membres mitjançant els voluntaris que es fan càrrec d'una persona gran, amb el qual estableixen un vincle d'amistat i confiança. Només cal veure la cara amb que et miren, els ulls, ja has pogut veure que inclús alguns fan uns detalls, les felicitacions i les fotografies que ho diuen tot. Per Nadal es troben tots en aquest dinar. La gent també, només de veure'ls cap d'un any o així, són tan simpàtics tothom i tan atents, que és una meravella aquestes festes. Muy bien, no había venido nunca, pero no desisto de venir otra vez si me invitan. Durant els propers dies, els voluntaris també entregaran el regal de Nadal que han preparat per la seva parella. Per cert, que Sant Cugat ha celebrat la 17a edició del concert de Nadal per a la gent gran, un acte que pretén apropar el Teatre Auditori a la tercera edat. Les òperes de Puccini, les sarsueles de Manuel de Falla i el famós ballet de Tchaikovsky, el Trencanous, han estat els temes protagonistes del repertori del concert de Nadal per a la gent gran d'aquest diumenge al Teatre Auditori. En aquesta edició, el trio format per la pianista Cristina Casale, la flautista Patricia Danó i la soprano Júlia Ferrés Llongueres ha interpretat cançons del passat per tal de transcendir els records de tots els assistents. És un programa fet molt a mida i ens feia molta il·lusió de donar-los a aquest públic de la gent gran, gent que ha tingut una història, doncs, de rememorar els bons records, les emocions, i que surtin del concert amb un bon xuter d'energia musical. El concert, titulat Homenatge al passat, ha tingut per objectiu apropar el Teatre Auditori a la gent gran. L'acte, que enguany ha celebrat la seva 17a edició, també ha comptat amb membres de diverses associacions de la tercera edat, així com també de l'alcaldessa Mercè Conesa, que ha destacat la importància que la gent gran té per a la ciutat. Empat a res del Terrassa Futbol Club en el darrer partit de l'any a l'Olímpic. Empat a res, empat a zero davant el Cerdanyola, trencant així una ratxa de 4 victòries consecutives a casa. Després d'aquest empat, el Terrassa acomiada l'any a 5 punts de les places de promoció d'ascens. El Terrassa Futbol Club s'ha acomiadat del 2016 amb un empat a 0 a casa contra el Cerdanyola, trencant així la dinàmica positiva que portava l'Olímpic amb 4 victòries consecutives. Els d'Agustín Vaques, doncs, no han aprofitat les ensopegades dels seus predecessors, que tampoc han aconseguit la victòria per apropar-se als llocs de play-off d'ascens. Els agarencs continuen cinquens a 5 punts del quart classificat. El Terrassa no ha tingut la clarividència en atac d'altres jornades i no ha rematat entre els 3 pals durant la primera meitat. Oriol Molins ha tingut la millor ocasió per als visitants i Joan Grassa per als locals abans d'arribar al descans. En el segon temps ha tornat a ser el Cerdanyola el primer en avisar amb un xut al pal de Molins, mentre que Raül Torres ha estat l'únic que ha creat perill amb una rematada molt ajustada al pal. La idea era intentar acabar l'any amb una victòria, con hacer un pleno de victorias en casa desde mi llegada, pero bueno, no ha podido ser. Antes tenen, pues, hay rivales que también te ponen las cosas difíciles y, bueno, ese puntito de suerte en alguna jugada, en alguna llegada, en alguna decisión, pues no la hemos tenido ofensivamente, pero bueno, yo estoy contento por el trabajo del equipo. El Terrassa no torna a jugar fins al 8 de gener, quan rebrà la Muntanyesa. El primer partit de 2017 encetarà la segona volta de la Lliga. El partit contra el Cerdanyola ha coincidit per segon any consecutiu amb la iniciativa solidària de la penya terrassista Supporters Gol Nord, que en col·laboració amb el Club Agarenc ha organitzat un recapte de joguines adreçada a la Creu Roja de Terrassa. La convocatòria ha estat un èxit i s'han recollit més d'un centenar de joguines per a aquelles famílies que més ho necessitin. Tothom que ha lliurat una joguina nova i no bèl·lica a l'accés per tribuna de l'estadi ha rebut gratuïtament una entrada per veure aquest derbi comarcal. També ha entrat en el sorteig d'un abonament per a la propera temporada.
Una altra de les imatges de la jornada ha arribat minuts abans del partit quan l'encarregat de material, Pepe Mármol, ha fet la sacada d'honor. Recordem que l'utiller del Terrassa Futbol Club va rebre el passat dimarts la medalla d'honor de la ciutat a l'esperit esportiu. I en hoquei sobre herba, el Reial Club Polo guanyava el Campionat de Catalunya en superar el Club Deportiu Terrassa per 2-0. Dos gols dels agarencs Xavi Lleonard i David Alegre van sentenciar un partit molt equilibrat, la qual cosa demostra el gran paper realitzat pel conjunt de les Pedritxes en aquesta competició. El Club Egara ha finalitzat tercer. El Polo s'ha proclamat campió de Catalunya després de derrotar per 2-0 el Club Deportiu Terrassa en la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions de l'Egara. És el 31è títol dels barcelonins, tot i que aquest últim l'han hagut de lluitar fins al final. Polo i Club Deportiu Terrassa accedien a la final després de derrotar dissabte l'Egara i el Júnior, respectivament a les semifinals. Tot i la diferència que hi ha a la classificació de la Lliga entre tots dos equips, aquesta final ha estat molt equilibrada. Les individualitats, però, han acabat marcant la diferència. Xavi Lleonard ha avisat amb un xut al travesser en un penal córner, però Paco Cavaller també ha hagut d'intervenir amb una gran aturada al llançament d'Oriol Garreta. Abans d'arribar-se al descans, però, Lleonard sí ha encertat en un nou penal, col·locant el 0-1 en el marcador. A la represa, el conjunt de les Pedritxes ha pogut marcar de penal, mitjançant Edu de Ignacio, però Cavaller ho ha evitat. Quan millor estava jugant, ha arribat el segon del Polo, en una ràpida acció que ha finalitzat el també agarenc David Alegre. Bueno, el partido ha sido un partido muy difícil de jugar. Nosotros hemos estado muy mal en el capítulo de posesión, de con bola, sobre todo una vez recuperábamos la bola la perdíamos muy rápido y esto ha generado que el partido no se pudiese cerrar en ningún momento. El Terrassa ha estado en todo momento metido en el partido y bueno, y ha habido que sufrirlo y gestionarlo. Yo creo que el segundo gol ha sido el gol que ha decidido el partido, lo ha matado porque estábamos 1-0 con un de distancia, pudiendo llegar al empate y buscando traer los shootouts. Pero bueno, un larguero, un penalti que hemos tenido muy mala suerte, que está planteado para el primero que teníamos, que creíamos que iba a salir. Y bueno, no hay nada más que pueda decir en contra de mis jugadores. Tot i perdre la final, gran paper del Club Deportiu Terrassa en aquesta competició amb un merescut subcampionat. La tercera posició d'aquest campionat de Catalunya ha estat per als anfitrions, el Club Egara, que ha derrotat pel mateix resultat de la final 2-0 al Júnior. La final s'ha jugat també aquest diumenge a les 11 del matí al camp número 2 del Pla del Bonaire. Tant els ratllats com els santcugatencs havien perdut en semifinals contra Polo i Club Deportiu Terrassa a la tanda dels shootouts. L'Egara, doncs, emporta la medalla de bronze després de guanyar el títol de les tres darreres edicions. I en categoria femenina, Club Egara i Club Deportiu Terrassa s'han classificat per disputar la Copa de la Reina. Les del Pla del Bonaire empataven a casa contra el Complutense, mentre que el Club Deportiu Terrassa feia el mateix, en aquest cas al camp de la Reial Societat. L'Atlètic, per la seva banda, perdia amb el Holaceta. L'Egara ha empatat a un contra el Complutense al Pla del Bonaire en el que ha estat l'últim partit de la primera volta. El maig contra les madrilenyes ha estat igualat i amb opcions per endur-se la victòria a una i altra porteria. Les ratllades haurien pogut avançar-se en aquesta acció en què a la passada de la mort la treu a l'últim moment la portera visitant. El Complutense també ho ha intentat, però Mariona Giravent ha estat molt encertada sota pals. L'Egara sí que ha aconseguit marcar el minut 24 quan Karina Domingo, molt atenta, aprofita el refús de la portera per enviar la bola al fons de la xarxa. L'alegria terrassenca no ha durat molt. 7 minuts més tard, el conjunt madrileny empatava amb un estroc molt ben llançat per Lola Riera. A la segona part, els dos equips han buscat el gol de la victòria, però sense sort. Una de les accions més clares ha estat a l'estic de Karina Domingo, que envia la bola fora quan ho tenia tot a favor. Ja amb el temps acabat, l'Egara ha disposat de dos penals córner, però ni Domingo en el primer ni una mala execució en el segon han pogut donar la victòria a les locals. Hemos tenido bastantes ocasiones de poder meter el segundo y, bueno, la pena también es un equipo que defiende muy bien su penalti. Sabemos que seguimos hacia adelante, tenemos que mejorar muchas cosas y por eso no entra el gol. Han defendido lo que han tenido que defender y nosotros nos faltan detalles en ese punto final. El Club Egara ha acabat quart la primera volta de la competició, mentre que el Club Deportiu Terrassa és 6è després d'empatar el camp de la Reial Societat. Tots dos s'han classificat
per disputar la Copa de la Reina. No hi serà l'Atlètic, que ha perdut per 3-2 contra el Holaceta i és penúltim a la Divisió d'Honor. Les grans estrelles del Royal Ballet de Londres han actuat al Centre Cultural de Terrassa. Amb les entrades exaurides des de feia força dies, els ballarins del Royal Ballet van desplegar coreografies de grans creadors com ara Marius Petipa o Frederic Ashton. La Royal Ballet School de Londres ha aterrat aquest cap de setmana al Centre Cultural de Terrassa. És una de les millors companyies de ballet del món, si no la més reconeguda, i ha vingut amb moltes de les seves grans estrelles. Dues d'elles són Laura Morera i Ricardo Cervera, amb més de 20 anys d'experiència en la companyia i un segell 100% britànic. El estilo británico es mucho de rapidez de pies, es muy artístico, que la técnica simplemente sea para ayudar lo que es artísticamente a la pieza. En Londres, en la compañía, siempre ha habido mucho énfasis en la actuación, en la interpretación y sobre todo en los ballets dramáticos. Puede ser muy sexual, puede ser muy sensual, puede ser emotivo del primer beso como Romeo y Julieta, ¿no? Y el primer amor. Laura Morera és des de principis d'any Premi Nacional de Dansa del Regne Unit. Nascuda a Madrid, als 11 anys ja va començar a fer estades d'estiu en companyies de ballet britàniques. Yo la verdad es que no sabía si iba a aguantar a esa edad mucho, echaba mucho de menos a casa, pero luego tuve la suerte de ir a ver una actuación del Royal y de hecho de estar metida en una actuación del Royal cuando era muy joven. Y es que nunca había visto un mundo así, era como... Era algo que no había experienciado nunca, era fantástico. Ricardo Cervera, nascut a Màlaga, va començar a ballar als 7 anys. Va entrar a la companyia el 1993 i recentment ha rebut el títol de mestre de ballet del Royal. Cervera engresca a tots els nens que vulguin llançar-se a fer ballet. Mucho apoyo de la familia, por supuesto, y la verdad es que los chicos en realidad tenemos mucho más suerte que las chicas, porque somos mucho menos, entonces hay mucho menos competencia. Entonces la verdad es que nos resulta más fácil llegar, hombre. Mucho trabajo y esfuerzo también, pero que vamos, que tenemos muchas oportunidades. Amb les entrades exaurides molts dies abans, el Centre Cultural es planteja de cara al 2017 oferir dobles funcions quan puguin venir companyies de la magnitud del Royal Ballet. Doncs bé, amb dansa tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé, bona tarda.